Comencem amb les veus. Primer els baixos, segon temps del primer compàs. Tempo, tempo. L'usual, segon temps del primer compàs. Un la. Confutatis. Segon compàs, segon temps. Maledictis. Veieu com va? Sí, res sostingut. Esclar. Sí. Segon temps del tercer compàs, començant amb un mi. Flamis acribus addictis, sí. Maledictis, flamis acribus addictis. Addictis. Ho teniu? Em penso que sí. A veure. Molt bé. Molt bé. Ara els tenors. Quart temps del primer compàs, començant amb un do. Confutatis. Segon compàs, quart temps. Re. Maledictis. Va bé? Sí, sí, endavant. Segon temps del quart compàs, un fa. Flamis acribus addictis, flamis acribus addictis. Acribus addictis. Ara l'orquestra, el segon fagot i els trombons baixos amb els baixos. Les mateixes notes i el mateix ritme. El primer fagot i les trompes amb els tenors. Massa de pressa. Ho teniu? Aneu massa de pressa. Ho teniu? Primer fagot, trombons, què? Amb els tenors. El mateix? Esclar, els instruments doblen les veus. Ara, les trompetes i els timbals. Les trompetes en re. Escolteu-me. No ho entenc. Les trompetes en re. Tònica i dominant, els primers temps i els tercers. El que va amb l'harmonia. Sí. Sí. Sí, sí, ja ho entenc. Sí, sí, ja està. No, no, ara hi falta el foc. L'acord de unísono ostinato sobre el la. Així. En el següent compàs crescendo. Ho teniu? Sí, sí, em penso A que sí. veure. És meravellós. Sí, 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 sí. Endavant. Boca-me. Sotto voce. Escriviu. Sotto voce. Sí, sí, sí. Pianíssimo. Boca-me Pianíssim. Sí. Cridem entre els beneïts. Do major. Sopranos i contrals en terceres. Les contrals comencen en do, les sopranos per damunt. Les sopranos van al fa en el segon Sí. boca? Sí, sí. I en el dictis. Sí. A sota, arpegis de violí i prou. Una escala descendent de terceres i després altre cop l'ostinato. I ja estarà. Ho teniu? Aneu massa de pressa. Ho teniu? Aneu massa de pressa. Un moment, sisplau. Un moment. Sí. Molt bé. A veure, ensenyeu-m'ho tot des del començament.